Jo soc la Leire Romero Gómez de l'Institut d'Europa. La meva poesia es diu Un amor intangible i es tracta sobre la meva iaia que es va marxar fa poc. Ella sempre estava fent poesies a tothom i jo també volia fer-li una a ella, encara que no la senti, però bueno, per donar-li una mica de mi. Jo crec que hi podem trobar una mica d'amor i de nostàlgia, una mica de tristesa, però bueno, també recordant moments que he viscut amb ella durant la meva vida. La meva coach ha sigut la Crisal i el que m'ha ensenyat és a mantenir una mica els nervis guardats i a estar més tranquil·la, i a tenir més expressió corporal i a l'entonació, dir les coses d'una forma o d'una altra, perquè en aquest moment expressa més nostàlgia, llavors fes més aquest moviment o entona d'aquesta manera. Una mica nerviosa, però preparada i amb moltes ganes. Ja fa uns mesos que vas marxar i encara hi ha dies que no m'ho crec, de veritat. Ja fa uns mesos que vas partir i hi ha dies que sento que va ser ahir. I love you, te quiero, t'estimo. No sé com dir-t'ho, però ho penso, ho sento. Mai no t'ho he dit, però amb tu tots aquests anys he gaudit. He plorat, he après a caminar, o com dies tu, corria directament. Tant de bo una mica més haguessis viscut i molts moments més hauríem compartit. Però no, has lluitat, has escrit i estimat, i fins aquí has pogut arribar. Tingues molt clar que jo mai et podré oblidar tots aquests riures, menjars i aprenentatges. Em sap molt de greu, però tot ha de seguir en marxa. Allà on estiguis, espero que estiguis bé. Allà on estiguis, en algun moment ens trobarem.